de la Tornaboda és un ball típic de Gavà i Viladecans, que es fa el diumenge de Carnestoltes i simbolitza doncs, la unió dels pobles. Antigament, el dissabte es feia la Guerra de les Verdunes i després, el diumenge, hi havia la reconciliació amb el ball de la Tornaboda. Primer es balla el ball de la Tornaboda, no? Que és que es fa la passejada, les voltes i de més, i després es balla el Patatuf, que és un ball també típic d'aquí, Viladecans i Gavà. Després, bueno, es treu a la gent a ballar una mica perquè també la gent el vagi aprenent i cada any doncs, hi hagi més gent que et sàpiga ballar.